Aquest és el moment en què els grups d'operacions especials frenen completament el barri de la Soledat a Palma. Ràpidament els agents se centren a tomar les portes i finestres de les 50 cases on se sospita que es trafica o que es cultiva. L'accés, però, no és fàcil perquè els membres del clan han pres mesures per dificultar l'entrada per l'exterior. Darrere portes i reixes hi ha tàpies com aquesta que bloquegen l'accés. A l'interior, més de 3.000 plantes de marihuana amb sistemes de darrera generació per facilitar el creixement de les plantes i cables i més cables connectats al subministrament elèctric públic. Tot el servici del clan més important de la Soledat. Esta organización ya era conocida anteriormente por la policía debido a que el cabecilla fue condenado en los años 90 a 15 años por narcotráfico. Estaba desarrollando sus actividades fundamentalmente en la Soledat y es gente que habitualmente radica allí. Una de les parts més importants de la investigació ha estat la localització per part de l'agència tributària de més de 50 immobles a la península propietat del clan. Un patrimoni que, segons els investigadors, l'haurien aconseguit en dobbers que provenen de la venda de drogues. Parte principal de esta operación, además de asestar un golpe al narcotráfico, con las plantas que se han hallado, más de 3.000 plantas, diversas dosis de sustancia estupefaciente de cocaína preparada para su distribución, es el aspecto patrimonial que se ha desarticulado y se ha desmantelado por completo toda la trama delictiva dirigida, digamos, a la obtención y al blanqueo del beneficio económico que se obtenía con el tráfico de estupefacientes. L'operació ha acabat amb 23 detenguts que s'ampliaran a 24 si la policia troba el fill del cap del clan, que està fugit de la justícia. El Pablo, que és com es coneix el patriarca del clan, és un dels detenguts i mentre la policia registrava casa seva, va tenir un atac de nervis pel qual va ser evacuat en ambulància Son Espases. A part dels detenguts i la localització de més de 3.000 plantes de marihuana, s'han incautat 5 cotxes de luxe, cocaïna i dobbers en metàl·lic.